L'escola Pepa Colomé, presentar-se al Premi Valdiri ha estat un repte molt important que donava resposta a unes necessitats de visibilitat i de posar en valor tota la feina que s'ha estat fent durant aquests 4 anys en el nou projecte educatiu de centre. El guanyar el premi ha estat a sobre un reconeixement públic, una visibilització del projecte singular i ha estat molt important per tots els alumnes i per tota la comunitat, famílies, mestres...